Bon dia, som Aristot un altre cop i anem a fer la cursa trobada Aristot, 20 quilòmetres i 1.800 de desnivell, duríssima, però guapa, Mireu el poble, 8 del matí i Copa Catalana, una de les curses del calendari, i aviam. Anem a agafar el dorsal i ens preparem. DNI i llicència a la mà, sisplau. Perdona? Sí, voy a preparar-ho tot. Tenia tot. I ja queda res per la sortida i mireu, la gorra de Pedraforca, link a la descripció si la voleu, que la va fer un amic i em va molar i dic, va, doncs l'ensenyo al canal i qui estigui interessat la pot aconseguir. I ja a punt de sortir, molt bitxarraco per aquí. Quina por. Nah, avui em calma, estic bastant cansat de tota la setmana, però guai. Ens atrevirem a treure les tanques? Ens atrevirem o no? Fem-la, deixem-la tal qual l'han trobat, no aneu per llocs que no toquin i sobretot també respecte per la sincronització, per la resta de companys i assegureu que salir, o sigui, alguna puerta. Un, som-hi cabretes! Vinga cabretes, va, som-hi de muntanyes per vosaltres, que us acull, que us esperen! Pujada molt llarga i dura. I 3 quilòmetres, vaya rampot, suada extrema i heavy. Pujada duríssima, la recordava dura, però no tant. I l'any passat amb cagarrines, i aquest any millor, però poques cames. Però bueno, lo suficient per fotre-li canya, però no per estar al davant. Però tot i així, a fondo. Estratègia nutricional, guaiabes. Breu recordatori, no us feu 15 hores de bici la setmana d'una cursa. La pujada que ve ara, quilòmetre 5. No, estic bé. Cap a baix? Molt bé. Vinga. Merci. No vol res? Bueno, agafo alguna cosa. Sí, agafa coses. Aigua, diu. Aigua. ¿Contra algú? Sí, sí. Uah, quina passada, tu. Brutal. Ara una mica de baixada i ara pujada fins allà dalt de tot. Buah. No vaig malament de cames, però prefereixo prioritzar mantenir un ritme constant i acabar fresc. Si no... I què vol dir que aquesta prova sigui Copa Catalana? La Copa és un circuit de curses que es fan durant l'any aquí a Catalunya i després qui té millor puntuació guanya. També hi ha el campionat, que és una sola prova. I quins records, l'any que em vaig presentar a un campionat de Catalunya vaig quedar tercer, però no estava federat i no em van donar premi. Aquí s'ha d'estar federat amb la FEC. Pam! Ui, espero que no es marquin un Sara Alonso, perquè, ui, vaya trastada.
que t'envesteixi una vaga. Heavy. I de moment traiem-me l'espineta de l'any passat, que vaig patir moltíssim i no vaig poder gaudir res. Aquest any sembla que va millor la cosa. Cartera guapa, loco. Així coronant, 1.400 positius. Mireu que guapo, Uah. Ja per això ja val la pena. Foto. David, aquesta part t'agrada, Tartera èpica. Bona, bona, bona. Fot-li, fot-li. Bé. Bueno, té pinta que deixo la càmera, perquè això no pot acabar molt bé si me la pinyo. Hop. Baixada dura, que al costat de la tanca aquesta, si la toques, se't carrega el mòbil de cop. Bé, bona. Fot-li, fot-li. Avituallaments guapos, bona organització. Vinga, maco. Vinga, merci. Endavant. Ànim. Opa, seguim. No anem malament, Deurem anar al 10 o por ahí. Però... va, anar fent. I acollonant, quan tota l'organització se'n recorda del vídeo de l'any passat és que va ser guapo. I això demostra que estan tots implicats en fer una bona cursa. Així que ja sabeu, any que ve, tots Aristot. I ja veig que aquí sóc recordat com el de les cagarrines, perquè ja m'ho han dit uns quants cops. És que l'any passat va ser heavy, però va, aquest any millor. M'ho estic passant molt bé. Mireu el Cadí. I el recorregut és brutal, és super ben marcat i sembla que no hi hagi camins, però sempre et vas ficant per llocs guapos. Acollonant aquests camins, Fuà, brutal. Sembla que són dos. Bona, bona, bona. Hòstia, ara li he fotut canya baixant amb un parell de corredors i ja bastant bé de cames, però no vull forçar més del que toca i ja està. Ara ja baixada fins al poble, una pujada i baixada fins a meta. Castellnou de Carcolze. Hola, bon dia. Entre els pobles això és brutal. L'any passat aquí no sabia ni com em deia, tu. Fuà, quina diferència, aquest any. Vaig tope de bé. Ara aquí hi ha un avituallament. Fuà, venim d'allà dalt. I aquesta segona pujada no es queda curta, tampoc. Però és més curta i ja després tot baixada. No, però bé, no em queixo. Pensava que aniria molt pitjor de cames. Bona, bona. Hola, bon dia. Hola. I última baixada. Guapa, també. Molt, molt guapa avui. Estic gaudint
Gairebé quilòmetre 20, ja estem arribant. Ja veureu, perquè ara ve el millor de la cursa, flipareu. I acabem bé, de cames, content. M'ho he passat molt bé, baixades molt guapes, cames pujant. Bé, merci. I ja arribem al poble. Bona. Fideuà pels que mengen flors i Fideuà de l'altre. És el 112 que ens arriba. I ja hem arribat, gairebé 3 hores, 22 quilòmetres, 1.900 positius, cursa espectacular, cames bé, no hem forçat al màxim per arribar prou bé, però molt contents, I important, no hem hagut de trucar a aquest telèfon. Va, anem a agafar la Fideuà, que és espectacular, i aviam si veiem alguns compis per aquí. Som-hi! I samarreta de la cursa, guapa, I gorra del Pedraforca. Anem a agafar la Fideuà i aviam què trobem. Paella guapa, Aquí el cuiner, guapa, Tu no es pot venir? Fideuà guapa, Això per recuperar... Anem-hi doncs amb els premis de 11 quilòmetres. Anem-hi doncs les 3 primeres classificades, la Laura Torres, l'Aina Tarrida i l'Aina... Brutal, això és un 10 d'organització, I fins aquí, Fideuà espectacular, mai falla, i cursa brutal, organització de 10, s'ha de venir aquí cada any perquè és brutal, el recorregut increïble. Aquest any hem pogut gaudir-ho bé i ha anat superbé. Ens veiem l'any que ve a recuperar i recordeu, descompte cursa Pedraforca X-Trail, si voleu. Ens veiem. Adeu.